Sallent és un poble amb passió. Devoció. I molta tradició. Per això està nombrat com a la ciutat de la catifa. Des del segle XVI ja hi havia 40 botigues funcionant, dedicades a la producció d'estores de joncs i espart. Però és al segle XX, amb la industrialització i amb l'ajuda de telars mecànics, que va arribar a tindre més de 80 fàbriques, representant el 76% de les exportacions nacionals en aquest sector. Avui anem a descobrir una tradició que ens remunta al segle VIII, l'espart. L'espart és un art que s'utilitzava per a fabricar estores, però també cabassos i fins i tot sabates. Però es segueix utilitzant a dia d'avui? Anem a descobrir-lo. Ens dirigim a l'Institut I.S. Macià Vela, on podem trobar el Museu de l'Espart, per encontrar a Concha, directora del centre. L'espart és una fibra natural que només existeix en la part del sud-est peninsular i en el nord d'Àfrica. De fet, ara mateix s'està tramitant una candidatura conjunta entre els dos països, entre Marroc i Espanya, per a sol·licitar a la UNESCO la protecció com a bé immaterial de la humanitat. És una fibra que és important en aquesta localitat perquè representa el naixement de la indústria primera que va ser la catifa. L'espart és un material que s'utilitza sobretot per a construir objectes de consum propi. Va aparèixer el plàstic en la dècada dels 60 i l'espart es va acabar. Sobre l'origen de l'espart, gràcies a uns arqueòlegs crevillentins que han fet un estudi conjunt, han demostrat que en Crevillent hi ha evidències de l'existència de l'espart des de l'època prehistòrica. Quan és l'època en la que no se pot treballar l'espart, els esparters de Crevillent se n'anaven o bé a Madrid o a les grans capitals a estorar les cases de la gent rica, en jonc i en espart, o bé se n'anaven a vendre horchata en la temporada de fer gelat i després tornaven a la tradició de l'espart. Ma sogra feia la pleita i mon sogra es cosia la pleita. Feia cabassos, sarnachos, és que feia de tot. I feia, Matilde, vine, ajuda'm a xollar els cabassers. I tens que venir amb mi a vendre. A ells, on anàvem a ells els dos. Es venia per menjar, perquè de nans havia poc a menjar. I com deia el tio Anselmo, mena que te mena, roa que te roa. Pobre Menao, treballant sense força ni edat. Per què la justícia no reina on impera la necessitat? I clar, i al faltar ells, ens vam posar el meu home i jo a fer coses. I per això tenim allí en l'institut tot el que vam fer. Jo vaig fer fins munyes i tot. Al morir el meu home i la cova ja se caïa, i diu, estoy que donau. I estic tranquil·la perquè s'ho vaig donar a la Concha i ho té tot a guardar, tot. M'agarra esta pena. Antonio va faltar, entonces estaven totes les coses que van fer Antonio i Matilde en una cova i volien donar-les. Entonces a partir d'ahí van fer ja l'associació i anem llevant l'espart de Crevillent per tots els puestos. La cadena Mango va apostar per l'espart i van venir aquí a Crevillent a una fàbrica que és Artesa, que també està fent fibres naturals. Entonces va venir Mango i se va interessar i vam anar esparteres a fer allí espart i ens van gravar, van estar tot el dia. I aquest anunci el van posar en Nova York i allí en la Quinta Avenida van posar tires de pleita per adornar la tenda de Mango. I jo ajudant, perquè vam aconseguir entre meus fills i jo que la cova no se perguera, no se pergueren aquestes coses,
pues estic intentant que no se perga. Avui hem descobert que a Crevillent l'indústria i la tradició van de la mà i, sobretot, que hi ha unes ganes immenses de fer un bon treball.